Resultats electorals a Puig-reig. El 14 de febrer va ser una jornada electoral atípica amb una baixa participació del 53,5%. D'entrada, a causa de la situació de la pandèmia, s'havia demanat ajornar-les i va ser una resolució judicial qui va obligar a fer-les en aquesta data. En segon lloc, una jornada de mal temps que no convidava a sortir de casa, amb força fred i estones de pluja. Finalment, un cert desencís dels votants envers els principals partits catalans que, en lloc d'unir-se en favor d'un interès comú, s'han estat barallant de portes endins. Sense entrar a fons en els resultats generals, que ja han explicat altres mitjans, només recordarem que el Partit Socialista és el que ha guanyat les eleccions amb un 23% de vots i 33 escons, però que no té opcions de governar, i que amb els dos partits següents, Esquerra Republicana i Junts, es troben pràcticament en situació d'empat. Esquerra Republicana, també amb 33 escons i 21,31% de vots, i Junts per Catalunya, amb 32 escons i 20% de vots. És remarcable que, en conjunt, els partits independentistes han augmentat i ja assoleixen la majoria de vots. Si sumem Esquerra, Junts, CUP i els que no han obtingut representació, el PDeCAT d'Àngel Chacón, el PNC de Marta Pascal, Primàries i Front Nacional de Catalunya, sumen un total de 51,32% dels vots. També és remarcable el mapa del partit més votat en cada municipi, on s'observa que a l'àrea metropolitana de Barcelona i municipis de la costa tarragonina, que són zones molt poblades, hi guanya el Partit Socialista, mentre que la major part del territori és en color verd, on ha guanyat Junts. Comarques gironines, la major part de la Catalunya central i Lleida. I al sud de Catalunya hi guanya Esquerra Republicana, juntament amb gran part del Vallès Oriental i l'Anoia. Molt bé. Com van aquestes votacions? Bé, de moment molt bé. Sí, sí, matí tranquil, la gent va fent i van venint i anar seguint totes les mesures i bé, de moment bé, esperem que vagi bé. Pel que fa als resultats del nostre poble, el percentatge de participació va ser del 56%, 3 punts més alta que el conjunt de Catalunya, però va caure un 25% respecte al 2017, quan va ser del 81,7%. El partit que ha obtingut més vots és Junts per Catalunya, amb 613 vots, que suposen un 33,14% del total. En segon lloc, Esquerra, 535 vots, 28,92%. En tercer lloc, el PSC, 175 vots, amb el 9,46%, seguit de la CUP, 171 vots, 9,24%. Menys vots ha obtingut el PDeCAT, 100 vots, 5,41%, En Comú Podem, 56 vots, 3%, Vox obté 51 vots a Puig-reig amb el 2,76%, seguit del PP, 44 vots amb 2,38%, Ciutadans, 42 vots, 2,37%, i altres partits que no tindran representació al Parlament, com el PNC de Marta Pascal, amb 14 vots, Primàries, 12 vots, Recortes Cero, 4 vots, el Front Nacional de Catalunya, 2 vots, el Partit Comunista dels Treballadors de Catalunya, 2 vots, i Izquierda en Positivo, 1 vot. Si ens fixem ara en els percentatges respecte a les eleccions del 2017, veiem que Junts per Catalunya ha perdut 9 punts des del 42% que va obtenir el 2017, Esquerra es manté més o menys igual, amb 28%, puja el PSC del 5,39 al 9,46, que recull tots els vots que abans tenia Ciutadans i que ha anat perdent, també ha pujat molt la CUP del 5,76 fins al 9,24, i en Comú Podem ha pujat lleugerament d'un 2,73 al 3%. Igual com a la resta de Catalunya, el partit que ha perdut més vots a Puig-reig és Ciutadans, que ha passat d'un 11,71% al 2017 al 2,37% en aquestes eleccions.